Han començat les excavacions a la Ciutadella Ibèrica de Calafell. Feia més de 4 anys que no es feien excavacions arqueològiques. Parlem amb el Francisco Cantero, ell és l'arqueòleg que junt amb altres companys estan treballant aquí a la Ciutadella Ibèrica de Calafell amb un projecte d'excavacions. Molt bon dia. Bon dia. Ens podries explicar quina és la tasca que esteu duent a terme? Doncs bé, aquí es van portar a terme excavacions fa molts anys, fa 40 anys i més, i la reconstrucció de la Ciutadella. Però, arribats en el mur final dels carrers visitables, teníem un tros enganxat a la via que s'havia quedat en stand-by sense excavar durant 4 dècades. I aleshores s'han escomès treballs i projectes per tal de poder excavar i treure a llum aquests recursos patrimonials que quedaven aquí encara per fer recerca. I en el pla quadrianual està aquest projecte d'investigació. Ja fa uns dies que han començat aquestes excavacions arqueològiques, s'allargaran fins al dia 19 d'abril. Què és el que heu anat excavant, què heu anat trobant fins ara? Bé, això ja havíem començat el 2019-20, abans i durant just abans del Covid, i ho havíem deixat en stand-by al segle IV. I aleshores aquí tenim diferents fases i havíem deixat en stand-by al segle IV i l'objectiu d'aquest any precisament era excavar les amortitzacions del segle V i intentar anar a buscar aquests paviments de les cases del segle V, que a més té molt d'interès perquè és la fase fundacional de la Ciutadella de Calafell. A l'interior de les cases, què heu anat trobant fins ara? El que se sol trobar en aquests enderrocs sobre paviment a les cases és el material comú que ells feien servir en la seva vida quotidiana. Aleshores trobem ceràmica ibèrica, fonamentalment. També hem trobat algunes importacions de material grec, fauna i restes també d'ictiofauna, que seria la fauna aquàtica, que aquí, com que estem a la primera línia, al contrari dels jaciments de l'interior, es troba en bastanta quantitat. També heu anat trobant estances típiques de les cases, com llars de foc. Sí, aquí hi ha els paviments, a més, fundacionals del segle V, tenen una entitat i una conservació bastant espectacular en comparació amb altres fases del jaciment. Així que era molt interessant veure en aquest barri que estava sense excavar, arribar en aquests paviments fundacionals que es conserven molt bé, estan molt ben construïts, fan servir calç també, i amb unes llars de foc també molt ben construïdes i molt ben conservades, que efectivament és el que hem trobat. Hem trobat aquests paviments, els hem començat a trobar en els primers recintes que hem excavat i ara continuem traient aquesta fase en els següents recintes que tenim oberts en extensió per treballar aquest any. Quan acabeu les excavacions aquests dies, quin serà el següent pas per seguir treballant aquí? Hi ha un objectiu posat, en el proper any? Sí, una vegada arribats als paviments del segle V i documentats aquesta fase en aquest sector, realment encara es pot continuar una mica més cap a la via i girant cap allà a l'entrada, perquè encara queden una sèrie de racons on encara resta una estratigrafia per excavar. O sigui, encara queden pocs, però alguns raconets on encara trobarem alguns recintes i encara trobarem aquestes fases del segle IV i sobretot aquestes fundacionals del segle V tan interessants. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per les teves paraules i molt bona feina. Gràcies a tu. Parlem amb la Lluïsa Lastra, amb la regidora de l'Ajuntament de Calafell. Molt bon dia. Hola, bon dia. Ens trobem aquí, al bell mig de les excavacions arqueològiques que ja han començat a la Ciutadella Ibèrica de Calafell. Molt important aquestes excavacions, pel patrimoni. Correcte, sí, molt important. De fet, des del 2019 que s'havien deixat de fer i ara s'està començant a preparar una miqueta. Si no tinc mal entès, em sembla que el dia 19 d'abril és quan ja finalitzaran. I després ja es deixarà tot preparat per després del 2025 tornar a agafar i tornar a reprendre. Una miqueta és això, sobretot és feina de tot l'equip, perquè el que és l'Ajuntament, vull dir, aquesta part la porta directament el que és el patrimoni, són ells els que entenen, els que ho dominen i aquí són ells la clau. Si no, em sembla que l'administració estaria venuda. Per part de l'Ajuntament de Calafell, com sempre, també molt vinculats al turisme, a les visites també escolars que reben aquí a la Ciutadella Ibèrica de Calafell, i molt important que la Ciutadella vagi creixent, no? Sí, és molt important. Per nosaltres la Ciutadella el que tenim, de fet, els mesos més bons, o sigui, a nivell de turisme, si vas a mirar en els diferents sectors que hi ha, a nivell d'hotelers, a nivell de comerç, a nivell de restauració, doncs el mes més bo és a l'agost, doncs aquí a la Ciutadella ens trobem que el maig i l'octubre són els mesos més bons, perquè aquí treballem durant tot l'any, es treballa el que és amb les escoles, per exemple.
Llavors, doncs clar, és un potencial que tenim que és boníssim poder fer diferents accions i anar-ho explotant i ficar-ho en valor, perquè tota aquesta canalla, després, a part de que venen aquí i ho coneixen, després moltes vegades tornen amb la seva família. O sigui que nosaltres una cosa va sumant amb l'altra. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i que tinguis un bon dia. Gràcies a tots, bon dia.